A veure, hi ha un abans i hi ha un després del Covid-19. Després del 14 de març va canviar tot, o sigui, ha canviat tot. La ràdio s'ha transformat. Hem fet més de 40 programes des del confinament. S'han viscut situacions des d'un punt de vista tecnològic impensables, però també això ha tingut un impacte econòmic important. Els ingressos de publicitat a la corporació han caigut i això ha fet que el Consell de Govern aprovés un pla de contenció pressupostari que ens obliga a tots els mitjans, i la ràdio no n'és l'excepció, a retallar el pressupost de continguts en el que queda d'any. Jo tot just fins aquesta setmana he acabat de firmar contractes de la temporada ara en curs que s'han hagut de renegociar per no perjudicar els professionals externs que tenien aquests contractes amb la ràdio, però sí per renegociar els terminis d'entrega i d'alguna manera flexibilitzar, ateses l'excepcionalitat de la situació, l'entrega d'aquests programes i l'emissió d'aquests programes. Per tant, vol dir que encara tota la màquina administrativa de producció de la casa està tot just tancant la feina d'aquest trimestre excepcional. Això ens enganxa amb el que en un altre any hauria sigut una graella d'estiu normal i que aquest any és atípica pel fet que hi ha més competició esportiva que cap altre estiu, la Lliga i la Champions, i per tant la gent d'esports tindrà molta més feina aquest estiu que altres estius. Nosaltres des del 14 de març hem fet decisions de graelles que ens han obligat a prendre les decisions dia a dia i setmana a setmana, amb les 4 emissores, i creiem que per poder fer 3 coses que la direcció de Catalunya Ràdio està obligada a fer, això ho haurem de mantenir, estar a sobre del contingut, no tancar una temporada d'estiu i tancar una temporada de tardor i oblidar-nos-en. Per tant, les 3 condicionants que tenim, que és adaptar-nos a la realitat i a les necessitats informatives i dels continguts en funció de cada setmana què passa, que això ara, aquesta setmana, té molt a veure amb l'esport, en altres moments ha tingut més a veure amb la cultura, sobretot a l'inici de la crisi de la pandèmia, i ara és aquesta transició entre major entreteniment, un altre tipus de contingut perquè arriba l'estiu i els hàbits de consum són diferents, però en el fons no hi haurà una barrera com les que hi havia altres anys. És un final de curs estrany, és un inici de l'estiu estrany i l'inici de la propera temporada també no serà com el convencional. L'altra cosa que hem de fer és complir amb el pla de contenció pressupostària i, per tant, haurem de prioritzar perquè tindrem menys pressupost per fer continguts. La nostra intenció és, abans de l'agost, poder deixar definit i tancat, amb totes les limitacions pressupostàries que tenim, els programes de dilluns a divendres del que seria la temporada regular, entre cometes. I en aquesta temporada regular prioritzar la continuïtat d'alguns dels continguts, però també prendre nota del que hem après durant aquests 3 mesos excepcionals, que és servei públic, que és suport a la cultura, que és entretenir perquè la gent ha necessitat més companyia que mai i no abandonar la resta de continguts. I l'altra cosa que ens condiciona terriblement, però que crec que ho estem fent bé com a empresa, és el compliment dels plans de recuperació de l'activitat i anar molt de la mà de prevenció i de riscos per vetllar per la seguretat sanitària dels nostres treballadors. Aquest és un equilibri que serà dificilíssim i que nosaltres des de la direcció de Catalunya Ràdio intentarem que es pugui fer de la manera menys estressant i menys agobiant possible per no tensionar als equips de producció, als equips que fan els contractes, a la direcció de continguts que està treballant de manera intensa per gestionar tot això que li dic i, per tant, difícilment podrem fer un anunci ara de dir la temporada d'estiu serà així i d'aquí no ens mourem, o la propera temporada serà aixàs amb aquesta foto i d'aquí no ens mourem. Com a mínim fins a 31 de desembre haurem de guanyar-nos el sou picant pedra i buscant aquest equilibri complicat. Dit això, li puc dir que a l'estiu ens llevarem amb Albert Segura al matí, que gaudirem de les tardes amb Adam Martín,
que farem i serem l'emissora oficial del Festival Grec perquè moltes de les activitats musicals s'emetran en un programa que es diu Cafè Amèrica i que hi haurà Crims, que hi haurà La Fonda d'en Pep Noguer, el Tot Costa i Dies de Ràdio, entre molts més altres continguts.